darrere l'Autostar que ha llançat aquesta segona corguda, el més ràpid a les 7. Quan ha estat distanciat el 5 up to heaven. Quan comença el primer revolt, destacat davant el 7 a la segona posició, la lluita és 2 Alma de Gato, que duen al seu costat, que ara es col·loca en segona posició en els 8 Senyor Clay. Sortint del primer revolt, cap i corda per el 7 Ais, el seu exterior és 8 Senyor Clay, la tercera posició, avançant per l'exterior per 4 Venenós Mac, que es col·loca en segona posició, darrere ells aquest és 2 Alma de Gato, són de Damen Lansuit i el 6 Vicky, que té una falta. Tot de campana, el 7 A s'ha trotat 1 minut, 18 segons i 4 dècimes. Ha estat distanciat el 6 Vicky JS. Ja dins els darrers 1.000 metres, cap i corda per el 7 As, en el seu exterior hi ha els 4 Venenós Mat, tercer és 8 Senyor Clay, darrere aquests els 12 Damen Lansuit de fora, es recorda els 2 Alma de Gato, que va acompanyat dels 13, una de Rafalot. A 500 metres